Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Bon dia, Tarragona. Benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. En aquest matí de dimarts obrim la segona part del programa. Temps per l'entrevista. Avui temps per conversar durant uns minuts amb el nou president d'Òmnium Cultural del Tarragonès. Escollit per l'Assemblea de Socis el passat 14 de gener, avui ens acompanya el programa Zacarías Henar. Senyor Henar, molt bon dia. Hola, molt bon dia tingueu. Què tal la presidència d'Òmnium Cultural? Apenes 3 setmanes, però a més que coincideix amb un moment important per la entitat, perquè recordem que a nivell nacional el president, no sé si dir-ne el president més emblemàtic dels 60 anys d'Òmnium Cultural, Jordi Cuixart, ha anunciat que també ho deixa, que hi haurà un relleu a nivell nacional. Com afronta aquesta nova etapa vostè? Bueno, a veure, primer amb molta il·lusió, perquè doncs era ja una possibilitat que veiem venir, que doncs l'anterior presidenta, Rosa Maria Codines, no, li era molt difícil compatibilitzar la feina com a presidenta d'Unión del Tarragonès amb les responsabilitats en la Junta Nacional, de la que forma part, i amb la seva feina particular. Per tant, és a dir, això ja veiem que seria molt difícil de tirar-ho endavant i doncs ja feia un temps, uns mesos, que ho veníem madurant i finalment, bueno, doncs em va proposar i vaig acceptar, vaig donar el pas endavant i vaig assumir aquesta responsabilitat amb il·lusió, insisteixo, amb ganes. La Junta és una Junta continuista en la mesura que pràcticament les persones són les mateixes, excepció feta de la pròpia Rosa Maria i algun canvi que ha hagut entre tresorers, secretaries, etcètera. Però doncs la línia doncs és molt de continuïtat. Evidentment ha sigut un context de canvis inesperats en certa manera, perquè justament el mateix dia 14, el dia de l'assemblea que citaves abans, doncs ens vam assabentar que el president Cuixart i el vicepresident Marcel Mauri doncs no es tornarien a presentar a la reelecció. Això d'entrada doncs va ser un petit cop, evidentment, perquè doncs efectivament és el seu carisma i la seva doncs disposició a la lluita, la seva actitud, la seva capacitat en definitiva de treball d'ambdós, doncs era enorme, i així s'ha demostrat durant aquests anys difícils, enormement difícils, d'empresonament d'en Jordi Cuixart, etc. Però al mateix temps respectuosos amb la decisió, perquè lògicament doncs les persones estan cansades, han passat en aquest cas moments molt difícils, però a més hi ha un plantejament de fons molt important, com és el fet de que doncs Òmnium, com totes les institucions, necessita relleus quan hi ha canvis d'etapa, i evidentment nosaltres creiem que ara estem en un canvi d'etapa. Un canvi d'etapa que coincideix, per cert, amb el 50è aniversari de l'entitat al Tarragonès, el 66è aniversari que se celebrava l'any passat també de l'entitat a nivell nacional, un canvi d'etapa que també d'alguna manera vostè representa, però diu també que és una junta continuista, per tant introduirà moltes novetats, vol prioritzar alguns aspectes en concret en aquesta nova etapa d'Òmnium Cultural del Tarragonès? A veure, és continuista, però lògicament cada vegada que hi ha noves etapes hi ha nous estils, és evident, és a dir, les persones canvien, en aquest cas la presidència ha canviat, i la presidència doncs, en una organització com Òmnium té trets molt específics que li donen aires diferents. Doncs el que voldria bàsicament impulsar, i la nostra junta, doncs si ja ho estem treballant, és ampliar algunes línies que es varen començar. Nosaltres Òmnium continuarà sent, jo li dic sovint, doncs una organització de resistència, com ho va ser de resistència nacional, com ho va ser des de la seva fundació, però que doncs en els seus lemes essencials, llengua, cultura, país i cohesió social, doncs està justament treballant en totes aquestes direccions. Llavors hi ha aquí potser dos aspectes que m'agradaria remarcar. Un és l'aspecte de la cohesió social, en el sentit de que la lluita per la cohesió social en el nostre país és indissociable a Catalunya de la lluita per la proposta de solucions específiques amb visió de país. I per tant, és a dir, nosaltres li podem donar aquest aire, no? A aquesta lluita, a aquests plantejaments, a aquestes propostes, doncs, en relació a la cohesió social. Volem arribar als llocs més difícils des del punt de vista social i econòmics, als pobles, als municipis i als barris amb més dificultat, perquè són els que més necessiten propostes, recolzament, ajuts, projectes, etcètera.
I per altre costat també volem fer una altra cosa, que és avançar cap a un model en el que el territori en el seu conjunt gaudeixi d'una manera més o menys proporcional de les iniciatives d'Òmnium del Tarragonès. Tarragona és molt gran, té molt de pes, és molt important, però al mateix temps... Xucla molt. Exacte. La capital... Potser aquesta seria una mica... Potser la paraula no la utilitzaria vostè, però ja ens entenem. Sí, no? Sí, exacte. És a dir, hi ha municipis d'una... des del punt de vista de, per nombre d'habitants, per projectes, etc, com pot ser Salou, com pot ser Vilaseca, com pot ser Torredembarra, estem parlant de municipis de més de 20, 25, 30.000 habitants, que tenen molta força i que haurien, i volem, que Òmnium també estigui present en el dia a dia. Per tant, és a dir, és fer compatible aquesta capitalitat, que és essencial, d'altra banda, aquest lideratge, però fer-la compatible amb un desplegament d'iniciatives arreu. Dins d'això també tenim, doncs, per exemple, l'aspecte o l'experiència del barri de Bonavista. Sí, ara li anava a preguntar, perquè lligaria d'alguna manera amb aquests dos objectius que comentava, sobretot en el tema de la cohesió social. Hi ha l'experiència d'impulsar el fòrum cultural, no? A Bonavista. N'estan satisfets? Molt, molt satisfets, perquè doncs, el Fòrum Cultural és una entitat pròpia de Bonavista, liderada per joves, gent, persones del barri, coneguts i que estan implicats, que s'estimen el seu barri, que s'estimen la seva ciutat, però s'estimen sobretot el seu barri, i que doncs, em permeten i impulsen doncs, activitats de tota mena vinculades justament als objectius essencials d'Òmnium Cultural, Llengua, Cultura, País i Cohesió Social, però des de la perspectiva del barri. I doncs, en aquest sentit, la veritat és que doncs, estem molt satisfets, perquè Òmnium té certes etiquetes, hem de reconèixer-ho, i en segons quins llocs, quan ens presentem com a Òmnium, tenim certes dificultats o tenim etiquetatges que ens limiten, a vegades ens impossibiliten fins i tot expressar el nostre discurs de manera correcta o de manera adequada. Fòrum Cultural amb aquestes característiques permet justament que els projectes impulsats des de la perspectiva d'Òmnium Cultural puguin arribar molt més fàcilment, d'una manera molt més directa a les persones del barri. I a més comptem amb una persona com el Vicente Otaez, que és una persona del barri, que és una persona entusiasta, amb un jove amb gran capacitat de treball i amb moltes ganes de tirar endavant el projecte, i per tant és una experiència que nosaltres estem molt satisfets, que es va començar amb l'etapa de Rosa Maria a Codines, però que nosaltres volem impulsar i ampliar i aprofundir. I va en aquesta línia doncs, d'arribar als barris més difícils, crec que ha dit això. Efectivament. Efectivament. És a dir, els agradaria, entre cometes, també exportar l'experiència de Bonavista a altres indrets, a altres barris del Tarragonès? Doncs efectivament. Això és un objectiu que nosaltres... amb calma, és a dir, no podem matar tot el que és gras d'entrada, però sí que voldríem impulsar models similars en el territori. Partint de la base de que, doncs, no, sense esmicular l'entitat, perquè tampoc seria bo per l'entitat, no volem esmicular-la, però sí que volem adaptar-la molt més al territori i a les problemàtiques socials, culturals, etc., dels diferents municipis, barris, que integren la nostra demarcació, el Tarragonès. Cohesió social com a punt bàsic de la nova etapa? Més cohesió social i menys país, si em permet així la... pregunta una mica provocadora? És provocadora, però no, jo crec que el tema de país és un tema essencial. País és un concepte molt ample, inclou la llengua, la cultura, les persones, etc. Podia haver preguntat més cohesió social i menys procés independentista? No, a veure, jo no ho crec, sincerament. És a dir, jo diria en tot cas que el procés, com deia Jordi Cuixart precisament, doncs ens hem de canviar les ulleres per veure el procés en l'any 2022 i no veure la situació del procés doncs en les ulleres de l'any 2017. Per tant, adaptar-nos a la realitat, adaptar-nos a la realitat social i a la realitat política del país, evidentment, però sense perdre els objectius. Els objectius finals, perquè en definitiva hem de tenir en compte una cosa, és a dir, perquè Òmnium Cultural, que és una entitat catalanista històricament, és a dir, doncs, en un moment determinat es declara obertament independentista doncs, durant aquests darrers anys, etc. Home, per una senzilla raó, perquè s'arriba a la conclusió de que
només en una situació en què realment des de Catalunya puguem decidir plenament el que volem ser en definitiva, podem aconseguir-lo. I llavors, en el context de l'estat espanyol, això és impossible, i s'està demostrant, perquè hi ha ofensives a tot arreu i per totes bandes. Mm-hmm. Parlant d'ofensives, n'hi ha el tema de la llengua. Coincidint amb la seva arribada a la presidència, en fi, amb aquesta nova etapa que s'obre a Òmnium Cultural, sembla que la llengua, de cop i volta, amb l'amenaça sobre la immersió lingüística, torna a estar en primer pla de l'actualitat. Aquesta serà també una línia de reforç, una línia prioritària a treballar per Òmnium a nivell nacional i a nivell territorial? Absolutament. I defensar la immersió lingüística, m'imagino? Absolutament. És a dir, el segle XXI, i això és una realitat indiscutida i indiscutible per part dels pedagogs, l'ensenyament, l'educació, no va de percentatges, no pot anar mai de percentatges, sinó de competències. Què són capaços de fer els alumnes en determinades edats i al final de determinades etapes, etc. I per fer-ho, en definitiva, l'ensenyament, l'educació, s'ha adaptat a la realitat concreta de cada context. És a dir, per tant, no és el mateix ensenyar català a Vic que ensenyar català a Bonavista. No pot ser el mateix, perquè el nivell d'aprenentatge previ amb el que parteixen els alumnes és molt diferent. Per tant, és adaptar-se a aquesta realitat. Per tant, és a dir, mai, i menys ara, és a dir, en el que les línies pedagògiques internacionals van per les competències dels alumnes i no per els percentatges, doncs en podem pensar que resoldrem el problema del coneixement de la llengua de castellano o catalana a través de percentatges. Això és absurd, això no té cap sentit. Només està vist des de la perspectiva d'un poder polític, judicial, etc., que doncs es queda en la superficialitat de les coses i no té en compte, és a dir, el que realment és l'educació. I acabo dient que el tema de l'ensenyament del català i del castellà a Catalunya des de fa més de 20 anys està perfectament resolt als seus nivells i està absolutament demostrat. I no perquè ho digui ni la Generalitat, ni els estudiosos, ni els tècnics, sinó perquè hi ha proves objectives com els informes PISA que es fan cada 3 anys que així ho demostren. Cada 3 anys, doncs, la OCDE organitza unes proves a nivell internacional en més de 80 països de tot el món en el que analitza determinats coneixements des del punt de vista lingüístic, de ciències naturals, de matemàtiques, etc. I sistemàticament les dades que ens aporta les proves PISA en els alumnes de 15 anys en el nostre país i a tota Espanya i a tota Europa, i en el cas concret de Catalunya, doncs les dades que diré ara és que el coneixement del català i del castellà és exactament el mateix. Tenen el mateix nivell de coneixement els alumnes a l'acabar l'ESO, tenen el mateix nivell de coneixement de català que de castellà. Inclús més, el coneixement de la llengua castellana està en alguns casos per sobre del coneixement d'altres comunitats de l'estat espanyol monolingües. Per tant, aquí no hi ha cap problema des del punt de vista lingüístic, des del punt de vista de coneixement de les llengües. Aquí hi ha altres qüestions polítiques, bàsicament polítiques, que són les que s'estan introduint o estan interferint en el procés d'ensenyament-aprenentatge de la canalla. Per tant, la immersió és intocable perquè s'ha demostrat que és exitosa, que dona resultats. Això no podem acceptar per part de la societat catalana. No es pot acceptar que això es trenqui, perquè en el moment que es trenqui un equilibri que ha costat molt de temps, evidentment, és a dir, el català sortirà perdent absolutament, això ho tenim molt clar. Hem parlat de llengua, hem parlat de cohesió social, de l'experiència de Bonavista, dels objectius del nou president d'Òmnium Cultural del Tarragonès. En aquesta nova etapa, i per anar acabant, mantindran bàsicament les activitats que ja es venien desenvolupant, el Premi al Balcó, la col·laboració amb els Premis Literaris Ciutat de Tarragona, les xerrades, presentacions de llibres, tot això, més o menys, la intenció és... Absolutament, que continuarem en la mateixa línia. Són, en definitiva, doncs, nosaltres tenim una sèrie de projectes de caràcter nacional i altres de caràcter territorial, en el cas de Tarragona, que s'han anat configurant al llarg dels anys i que pensem que és un patrimoni, no ja d'Òmnium, és un patrimoni dels tarragonins i tarragonines, és un patrimoni de tots, i per tant nosaltres continuem treballant en aquesta mateixa direcció. Concretament el dia 10, en el cas doncs, de la llengua i la cultura, doncs, presentació de llibres, activitats de tota mena, impuls de projectes literaris. El divendres passat vam fer un acte molt bonic, per cert, de celebració del 50 aniversari amb el Joan Isaac i la Carme Sansa, va ser magnífic. Encara ens queda alguna
concretament una de molt important, que és la presentació d'un llibre, del llibre del 50è aniversari, que és molt important també, que ens quedarà per al mes de març, segurament a finals del mes de març, però continuarem exactament en la mateixa línia d'activitats que Òmnium ha fet fins ara, i si podem ampliar-les. I portar-les a altres localitats, com dèiem, de la comarca, no? Efectivament. Per descentralitzar Òmnium del Tarragonès. Doncs avui hem parlat d'aquests objectius, d'aquesta nova etapa que ha començat a Òmnium Cultural a nivell comarcal, i recordem que també a nivell nacional, perquè el 26 de febrer hi ha l'Assemblea de Socis d'Òmnium Cultural, que a nivell de tot el país escollirà la nova junta que presidirà el filòsof Xavier Antic. Aquí, al Tarragonès, Zacarías Henar és des de fa un dies el nou president d'Òmnium Cultural. Senyor Henar, moltes gràcies i molta sort en aquesta etapa. Moltes gràcies a vostè. Gràcies a Zacarías Henar, el nou president d'Òmnium Cultural del Tarragonès, aquest matí de dimarts, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona.